restaurant cap aquí dalt, vols dir que treballarà? Ah, sí, home, treballa gent d'esquí, sí. Sí. Hòstia, ha fet una bona nevada aquí dalt, Ah? Mira com estan les pistes, Veus com són canyons de neu? Sí. És una passada, A mi una nevada quan més necessitàvem, Sembla que la carretera està una mica gelada aquí, Ah? Sembla que la carretera està una mica gelada. Que és una mica de neu. Oi? Neu, però neu allà. Diu que nevarà dilluns, dimarts, dimecres i dijous, Que neve, tio. També de salir. És bo, per tots, Jo vaig pensar si Andorra feix un sorteig a l'entrada del país. Sí. La gent que vingui durant tot l'hivern o tot l'any, da igual. Le regalem 500.000 euros en un premi. Sí. Dona un número a cada persona a l'entrada. Sí. Això seria una publicitat de collons. Hombre, 1 milió d'euros. 1 milió d'euros, da igual. Seria una publicitat de collons. Totalment d'acord. Sigui nostre visitant i podrà guanyar 1 milió d'euros. Home, quan arribin a Andorra, al centre. Perquè igual els tios entren i tornen a marxar. Hacia la entrada porque es complicado. Es complicado, pues sería la hostia. Eso no sería presentando cada entidad, te regalé que cada entidad pues, está controlada por un número y tú ya sabrías si darte una vegada o no. Sí. O màxim fins a 3. Aquí vam venir una vegada. Ah? Aquí vam venir una vegada.